Bon dia, xics. Avui, en Matemàtiques a casa, anem a treballar els cossos geomètrics. Una ullada per la cuina. Si busquem per la cuina de la nostra casa, trobarem un munt de cossos geomètrics. Vegem uns quants exemples. Cilindres. És el format més utilitzat per a llandes, refrescos i conserves. Però també altres objectes com vidrioles o calfadors d'aigua tenen forma de cilindre. Quins objectes de la teua casa tenen forma de cilindre? Prismes. També hi ha molts aliments que venen en caixes en forma de prismes. Els mobles, electrodomèstics, llibres i pel·lícules també tenen forma de prisma. El cub és un prisma molt especial, perquè les seues 6 cares són quadrats. Esferes. Les pilotes, els planetes, la lluna. Hi ha molts objectes en forma d'esfera. Segur que tens moltes per casa. Cons. Els cons són més difícils de trobar a casa, encara que alguns n'hi ha. Sí que podem trobar-los a la carretera. Piràmides. Lamentablement no tinc res a casa en forma de piràmide, però així us deixo unes quantes piràmides famoses. Gràcies per la vostra atenció.